Comencem postpartit amb Rubén. Rubén, una valoració. Bueno, crec que tothom ha pogut veure, no? Gent que ha vingut avui, que la veritat que ha fet força goig la grada avui, no? La gent que s'ha apropat. En primer lloc, agrair al club, no? De la iniciativa que està tenint, la gent que ha vingut, no? Perquè la veritat que avui feia patxoca, no? Veure la gent que hi havia aquí a Barris, no? Que no estem acostumats. Dit això, valorar el partit, crec que hem arrencat força bé, no? Amb energia, no concedint cistelles fàcils de dos a Cortegada, que era un dels punts importants del pla de partit, sent capaces, no? de també controlar el rebot, però tot i així el que hem començat a rotar una mica, pues això ha baixat, no? I sobretot penso que una cosa que als entrenadors no ens agrada però que a vegades és inevitable i més en la dinàmica que estem nosaltres, no? Que és el tema de, per les errades que tens a nivell ofensiu, de fallar cistelles fàcils, baixar el teu nivell defensiu. Crec que el desencert tan gran que hem tingut a la primera part de situacions senzilles sota la canasta, no? Ens ha fet que a nivell defensiu no estiguéssim amb el nivell de duresa que necessitava el partit, no? Perquè un equip que físicament era molt superior a nosaltres, havíem de redoblar esforços, no? Crec que al principi hem sortit prou bé amb aquesta idea i després al llarg del partit se'ns ha complicat, no? I crec que a la segona part, tot i seguir tenint aquesta intenció, no? de voler competir, de voler lluitar fins al final, que crec que a les jugadores no els hi podem tirar res encara avui a elles, no? Ens han matat el poc control del rebot i sobretot les pèrdues, no? Al final, entre segones oportunitats i pèrdues, no? Crec que el balanç definitiu són 15 posicions més per Cortegada, no? Un equip amb tant talent físic i tècnic, no? Amb jugadores tan contrastades i top de la categoria, que a sobre li ofereixes 15 possessions, no? Amb el nivell d'encert que he tingut avui, fa que sigui impossible el competir el partit, tot i que penso que una vegada més, no? En gran majoria i gran part dels minuts crec que l'equip ha tingut aquest punt d'intenció de lluitar, d'esforçar-se, de jugar bon bàsquet. Crec que durant moments hem jugat prou bé, no? I hem de ser capaces de poder continuar lluitant fins al final, no? Segur que amb aquesta imatge ofensiva més elevar el nivell de duresa defensiu competirem tots els partits, no? I aquest és el nostre objectiu, competir tots els partits que queden fins al final i res més, no? Poder acabar amb bones sensacions cada partit i sense tenir el pensament que haguéssim pogut fer o donar una mica més, que una vegada més vull reiterar que penso que les jugadores avui a nivell d'intenció i de voler, no? Crec que no els hi podem aixecar res i hem de continuar treballant.